Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de YouTubers Live. És un joc que fa molts mesos, fa un any i mig crec, que no us portava perquè vaig deixar de jugar-lo i de pujar vídeos, evidentment, si no jugo poca cosa pujaré. En aquest cas us tenia ganes de portar una actualització per saber què hi ha hagut de nou en tot aquest temps. El canvi més evident, crec que és el canvi de la llengua. Vaig començar a pujar vídeos en castellà perquè no hi havia més opció, era castellà-anglès. Han afegit el català des de fa bastant de temps, per tant és un joc més que ja estima en català. Podeu jugar-lo, està a la venda per força baix preu, en aquest cas. I també he crescut amb pastes, i amb seguidors, i amb likes, i amb tot. I també amb haters, com jo. Així o mare, que d'aquí la conec. Ja, que us explicaré sobre el joc, les novetats i de més. Tenim una mansió. Vam créixer de... La història canvia, durant el joc també. Ara us explicaré un pèl, perquè tinc aquí una missió per fer encara, i l'he de complir, si no em paguen. S'ha complicat, però vaja. Era aquest joc, crec, The Last Alter Ego. No era aquest. No era aquest joc, sí. The Last Alter Ego, sí, doncs gravaré aquest. Podeu revisar els vídeos antics per veure per on anava abans i per on estic ara. El canvi és interessant. Ara us explicaré la història, deixeu-me un moment només. Això és estrany també, perquè en principi la qualitat del micròfon s'hauria de notar positivament i aquí es nota de forma negativa. Potser s'ha posat de moda fer-ho amb mono i no m'he enterat. Això ho promocionem. També us explicaré la missió que tinc ara mateix. Però en principi, després de molta estona, de molts vídeos i moltes hores aquí dedicades, vaig arribar a ser el youtuber número 1, que és un somni fet realitat. Almenys a la vida real, el joc és molt més fàcil fer-ho. Però vaja, igualment. Un moment, foto l'altra noia també a treballar perquè... tutorial, val, sí, deixa'm estar, vaig fent, perquè us ho explicaré ara. Val, la història, val, recordeu que al principi teníem un pis compartit amb un company, un tal Augusto, després vam canviar de pis i el company se'm anava a la merda, li vam dir directament que no volíem seguir amb ell, per tant, bàsicament es va emprenyar, perquè sí, perquè mira, i vam dir, no vull seguir amb tu, vaig a un pis molt més xulo, sense tu, per tant, es va enfadar una miqueta. Això ho tinc tot fet, ja gairebé. Un altre tutorial, fem així, vinga. Més tutorials. Doncs això, es va emprenyar una miqueta, vam anar a un pis nou, i vam reclutar una youtuber que feia videojocs, i al principi anava bé, perquè com veieu aquí tinc dos companys també reclutats, els pago un sou de l'hòstia. Molt menys que jo cobren, però vaja, almenys treballen per mi en aquest cas i treballen a la meva mansió, que és important, això, per deixar clar l'estatus social i de més. Doncs això, vaig començar a treballar amb una noia que es va... al cap d'un temps també va dir que cobrava poc i es va emprenyar i se'n va anar amb l'Augustus, deixant clara la seva postura de que l'Augustus l'havia menjat al cap, per tant s'havia emprenyat amb mi en tota la situació que estava vivint, pobreta youtuber, i ara estan fent els dos el troll. L'Augustus està número 26 del rànquing, la Xiomara es deia, l'heu vist abans amb un capítol, amb un comentari d'un vídeo, està molt més lluny encara, per tant és igual, són trolls que van augmentant també el número de visualitzacions del vídeo, per tant m'importa molt poc el que diguin i el que facin. Ara mateix tinc una mansió i ells no com a vida real, però vaja. En aquest cas la història dona un gir argumental força xulo, que en principi és un joc de simulació, de gestió i poca cosa més, però en realitat la Xiomara és la troll i l'Augustus està més per darrere. La Xiomara li vaig fer una entrevista també. No fa gaire, pels riures i aquest tipus de coses. Aquí com està, un rècord de valoració.
I això, el joc ha anat augmentant la qualitat segons passa el temps, ja he dit el canvi més important, el tema de la llengua, però tant ampliant el temps. Vaig començar jugant al joc fa un any i mig, com us he dit abans, més o menys, quan vaig començar a pujar els vídeos d'aquest joc en concret. Aquest aquí ja està també. Bueno, publiquem, sí, hem de guanyar pasta. Us explicaré l'objectiu que tenim ara mateix. Pensava que aquesta tia estava produint també. Life Bingo. No sé de què collons va el joc, però de simulació de naus. És una sort sobreviure. Ara hi fem una anàlisi d'aquest joc, eh? Amb aquesta estació no, amb aquesta. Tu treballes aquesta, doncs aquesta. Anàlisi de Life Bingo. Ai, doncs... Doncs mira, tinc això, una menció, molts seguidors. Vaig número 1, com us estava dient. En aquest cas, l'objectiu. Parlarem de l'objectiu, després parlaré del joc, si m'està agradant, si no m'està agradant. Crec que és el que estava parlant ja, però és igual. Aquests canvis, ja sabeu que els vídeos els faig. Sobretot si no, que no et sabia jugar guió, no vull xatejar, tinc molta feina per fer. No vull xatejar. A més, m'estàs molestant. Fixi't. Això vol dir que em canso. El que em venia a dir el joc és que hi havia un error al vídeo, per tant, no donava opció d'arreglar-lo. O seguir igual, penjar el vídeo malament. Sí, perdo les... amistats. Augustus, aquest és el troll principal. Com ho diu aquesta persona i els seus vídeos a bestiesa? És retirat. Bueno, això m'ho podríem dir a la vida real, també, però... De moment no passa. No tinc prou seguidors com perquè m'insultin tant. I l'Ast Alter Ego. I la Xiomara és l'altre troll. Bé, és igual. Street Cowboy Conspiracy. Millor joc. Wilmer, bla bla bla. Aquest equip pujarà molt més. Així, l'Ast Alter Ego. Aquest equip menys. Poli. Bé, objectiu. L'objectiu principal del joc era ser número 1. En número de subscriptors, això ja ho tinc, per tant, número 1 de subscriptors assolit. Val? Ara, el proper objectiu és, bàsicament, ser ric. Crec que el següent objectiu serà tenir una empresa pròpia, aquest tipus de coses. Però vaja, això més o menys com la vida real, també tinc el mateix objectiu. Algun dia arribarà, suposo. Si m'hi poso, si no m'hi poso, doncs no. Doncs, ser ric. No sé per què em fa triar això, no ho havia posat. Bé, és igual. Així podeu veure un cop més com es feien els vídeos. En aquest mode. Portes dies encara al nivell 506. Critica troll. Mira, doble, molt bé. Riure, comentari llarg. No hi ha cap presentació, és igual. És igual, sí, aquest em sembla bé. Doncs l'objectiu és arribar a 100.000 dòlars, perquè amb 100.000 dòlars pots fotre tots els teus col·laboradors i enviar-los a una sessió especial. Entenc que allà se suposa que fas més vídeos, millors vídeos, no? No entenc per què. Perquè imagineu-vos fer videoblog des de l'estació especial, sempre amb el mateix paisatge, no sé si m'agradaria gaire. Al principi sí, diries coses interessants, i després, doncs no tant. En aquest cas, m'estan sortint icones que no coincideixen amb el que puc posar. Per tant, no m'estan donant gaire bonus. Partida regular. Comentari tècnic. Bueno, és igual. El meu principal, comentari enfadat. Veuré que hi ha un minut també per seleccionar les cartes. Selecciona les cartes que et diuen, que et donen. No, almenys he arribat al mínim. Bueno, no serà el millor vídeo, ho faré. Tu, edita, bueno, puja vídeo. I ara toca fer l'edició, que és la part més... Perdoneu-me, és la part més fastigosa de tot el tema de ser youtuber. A més, a mi m'avorreix molt i em costa molt, tinc molts vídeos fets. I quan toca editar-los, oh, meu, costa molt. Però almenys ara intentaré que quedi el més maco possible.
Tinc molts vídeos fets, eh? Us ho prometo. Potenció de veu? Sí, la meva veu ha de ser la part més excel·lent de totes. Bueno, el resultat no cal. Tu pots aquí. Tu vas, has de fer un vídeo. Aviam. Live bingo, torna a fer live bingo, va. Un speedrun del live bingo. Tu no pots. No sé si em donarà temps a fer un vídeo espectacular del que em demanen aquí. 85 hores, és el següent vídeo que he de fer, per tant... complicat. Ja. Això m'agrada la troll. Però molt el vídeo, ha quedat molt bé, per tant... no té gaire èxit. Aquest fantàstic. Mm-hmm. Alguna cosa, no he vist què era. Una hamburguesa, crec. Un hashtag també. Veig que el Nil està en directe. Sembla que ha tornat al bon camí. I sentiu sorolls de fons, és la gata que està rascant la porta. Ah, voldrà sortir. Espera, que l'han fet entrar. I ara tornarà a rascar la porta per sortir, com si ho veiés. Però vaja, intentem arribar a l'èxit, perquè estic aquí fent vídeos de videojocs, la recerca de diners i èxit totalment. Aquest serà un desastre. Però endavant fem un speedrun amb 300 hores, que només dona temps a fer una presentació, primeres impressions, dos gameplays, i ja està. Per tant... punts de render, 49, són poquets. Sí, però suposo que és per això, per un tema d'esfera. Farem a sac, eh? Farem... com Déu mana. No sé si seré temps, però ho farem bé. Perquè veus que... dona el resultat. Comences a gravar... bueno, comencem com abans, també. Que no coincideix això. Tu és l'últim moment. Consell professional. Va, pot quadre, sí, quadre. Més o menys, eh? Joder, col·lega. Pantalla de càrrega interactiva. Comentari seriós. Bé, posem-hi alguna cosa, sí, almenys que surti. Hi ha tres modes, diguem. O quatre modes, en aquest cas. Mira, comentari cantant. O de Pasqua, molt bé. Un comentari troll, tampoc, resum de la partida. Aquí, felicitat. Un pèl de... això sempre em queda molt baix. Per tant, he d'intentar millorar-ho. I tampoc sé sobre aquest joc, sí. Mira, hauria posat aquest comentari enfadat. Dones vides a tots els teus amics de Twitter. Comentari troll. No, toma, l'he encertat. En aquest cas, comentari enfadat, 10 punts, això puja molt, fantàstic, molt bé, serà un vídeo divertit almenys. Comentari tècnic, això no... bueno, almenys quadra una mica. Adéu amb la mà, me'n vaig, acomiado. No, sí, tinc la gata mirant la porta, per tant, vol sortir. No la deixem sortir ara, si no estarà tota l'estona igual. Ens agradaria fer un tutorial en primícia del nostre joc. Val, sí, ok. He d'editar força ràpid el vídeo, perquè si no, no ho reben i no els agrada, no rebre allò que han demanat. Posem aquí, i aquí. Foli, el títol, fons de negre, moviment. Vale, acceptat. El que té baix interès, per això, hi ha algunes respostes que em sé de memòria, eh? No, gràcies, no puc acceptar. He fet un tutorial d'aquest joc. Em vaig a dormir, tu marxa, m'estàs sobrant aquí. Vale, ha arribat just a temps, merda. Tret fatal... Val, això és perquè
A part que he fet molts vídeos, després... Això dels subscriptors, aquest aquí no m'interessa promocionar-lo. Si promociono, perdo encara més, per tant és una merda. I tu menja alguna cosa. Hòstia, aquest col·lega, què has fet aquí? Bueno, doncs aquest, encara sortirà pitjor. Quin desastre! Val, comentari sobre el joc, val? Ara et milloraran amb el temps. No és que... Ara ja no faci gaire coses, crec. Tentar videoblogs, coses així. Crec que abans, al principi, no es podia fer. Per algun joc. No, aquest aquí passo. Més les peles que guanyi seran... netes, per entendre's, no tenia cap gasto. Vinga, va, comprem jocs. Últims llançaments, sempre millor novetats. Aquest quin dia surt? El 25 d'octubre, és a dir, el 25 d'octubre. Compra aquest 22. Hidden Cheese, els noms molen molt. Citating 3D Epidemic, joc de curses. Fuges d'alguna cosa. PlayStation 2. És que les consoles encara són antigues, per això. Anem per la 4, ja. I d'aquí poquet a les 5, de moment. No, necessito més jocs, per això. Aquesta, PlayStation 2. D'esports. I aquesta, potser. Som-hi. Està en camí. Ah, era d'aquest joc, la Hazardous Overwrite. Primeres impressions. Automàtic, col·lega? No, fins que no arribi un joc nou, res de vídeos. Arribarà d'aquell moment, per tant... Ai, espera, no faré això, galeries. Fes vídeo... Sessió 2, automàtic, obre, on està la noia? Tu, fes-me un vídeo de... No, el joc, val? M'està molant, cada cop que jugo, sí, el deixo durant una temporada, perquè tinc moltes altres coses per fer, projectes, etcètera, etcètera, i quan el reprenc, hòstia, mola molt, mola bastant, és a dir, cada cop que el jugo m'agrada. I que cada cop que jugo avanço un nivell més a la casa, coses així. Tampoc tinc gaire temps per jugar, però quan m'hi poso, el joc em mola molt, de fet. I tinc molt bones idees. Crec que després d'aquest joc van treure un altre, que crec que no van aconseguir el mateix èxit. Aquest d'aquí va tenir força volada entre youtubers, com un servidor, que va fer uns vídeos espectaculars, però els podem recuperar. I el nou que van treure crec que no va tenir el mateix èxit. Era sobre eSports, crec. Si no és això, em rectifiqueu, però crec que era això. Però aquest aquí, cada cop que l'agafo, el jugo més. I té moltes coses per fer, vull dir que hi ha un calendari d'esdeveniments, t'hi pots apuntar, pots comprar entrades, pots anar-hi tu sol, pots anar acompanyat, amb amics, amb xicota, amb el que sigui, pots fer videoblogs, entrevistes, pots fer un munt de coses que totes les coses que facis tenen la seva repercussió, vull dir, tens comentaris, que els comentaris canvien, guanyes uns diners, uns seguidors, uns m'agrada, guanyes partners, guanyes contractes amb empreses, aquest tipus de coses, vull dir, tot això està superbé, està molt ben treballat el joc, es nota que s'ho van estudiar. Mínimament, també ho van estudiar, evidentment, abans que el joc tot s'estudia. Per tant, diguem que el joc va donar una certa cara, a vegades pots agafar idees també del joc per fer vídeos, és bastant curiós. Vull dir, el joc mola bastant. Tot això no crec que el segueixi gaire fent vídeos i... Espera, no, automàtic, crec que també automàtic. Però així ja s'ho corre sol i a més, nivell 47, el youtuber que té més nivell.
Molt bé. Ara la gata vol sortir. No sé si l'heu sentit a fons, però està aquí pidolant. Sí, tu, amb tu parlo ara. Ah, ja parlarem amb tu després. Boicotejar sempre els vídeos. Ah, promocionem aquest, va. Aquesta opció amb youtuber. Vols venir a ajudar-me? Ajudar mola, perquè et donen molta pasta. Per tant, que te publico. Play Mobile Game 20%. Les respostes ja me les sé, que ho he dit abans, però mola bastant per avançar ràpid subscriptors i nivells i demés. Suposo que volen representar el diguem, el dia a dia, no? Que hi ha un moment que ja ho fas tot. Yeah! Quan agafes l'èxit, veus? Més de $1,000, per tant, mola molt. Per tant, ja us he dit, no jugaré gaire més. En aquest cas és per pujar una actualització del joc, com està, si ha millorat, si no, si em segueix agradant. Em segueix agradant molt el joc, per tant, una felicitació aquí a l'empresa que ho va fer, Uplay, crec que era. Posaré a Twitter també, per tant, si em veuen, ja dic malament el nom de l'empresa, cada pastorets, perquè crec que s'ho mereixen. Aquest joc ho van fotre bé i mola molt, Sage, crec que han escut més trolls, cabrons, però vaja, l'objectiu és l'èxit i passar d'ells. Compreu un anja. Doncs això, si us està molant el joc, ja sabeu, fica un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, subscriviu-vos, és obligatori, i au, a comentar. Fins una altra. Adeu.